ha arribat el moment de dir per què faig vídeos. Pues, home, primer perquè me diverteix, és divertit, és entretingut. Perquè a mi m'ha agradat sempre dir la meua i parlar de lo que jo pense i això. I m'ha agradat molt escriure, però a la gent que a vegades li agrada menys llegir. I a mi tampoc m'agrada llegir massa. Així és que dic, fent vídeos s'evita també la monointerpretació que fa un quan llig, que en seguida se crea la imatge mental d'este tio és això i allò, i li fica el to i li fica la intenció. Pues mira, en els vídeos un pot transmetre l'ànima en el que està, el to en el que ho diu, i això és molt important. Sobretot en contingut politiquero. Perquè, si no, un pareix que vulgui sentar càtedra, i és tot el contrari. Jo m'agradaria normalitzar el parlar calmat i distès, sobretot en temes més conflictius, i que no passa res, que cada un pensa d'una manera, que no passa res, que jo això ho accepte, menys qui pensa de manera excloent, això és que vaig anar a cagar. Però si un té unes idees, anem a dir, econòmiques o nacionals o el que siga, diferents a les meues, doncs, collons, no passa res. Per això les persones estem per parlar i comentar i debatre. Això serà bonic, això. Així és que n'hi ha que fugir de qui vulgui sentar càtedra i sentenciar. I m'agradaria, que això no sé si arribarà, perquè això jo ho veig molt lluny i molt complicat. A més que no m'aclarís jo en les xarxes socials massa com per arribar ahí. A monetitzar o guanyar alguna de diners, l'únic que tinc en ment és això. Mireu, acompanyeu-me per ací. Jo dic acompanyeu-me com si fóreu 7 o 8 milions d'espectadors, com si fóreu Jordi Wild, saps? Acompanyeu-me i n'hi ha un ahí darrere una pantalla mirant-me. Bé, ui, prou. Doncs pues això, mira. A tu que me mires. Mira. Veus això? Això d'ahí? Això és un perdut, un senillar. I aquest senillar és meu i de la meva família. I m'encantaria poder tindre recursos per fer ahí un poquet de... quasi me lleve la tòtina. M'agradaria fer un refugi natural, fer un poquet de repoblament, ficar espècies arbòries pròpies de ribera i d'aiguamoll i habilitar un poquet més l'espai perquè pugui acollir més varietat de fauna, sobretot aus, perquè si no n'hi ha arbres, les aus no se posen ni s'instal·len. Així és que és el que m'encantaria a mi. Però bueno, no ho faig en els vídeos no es faig en aquest objectiu d'arribar fins ahí. Ojalà. Si arriba, mel. I si no, pues escolta, jo raone i qui vulgui sentir-me, que me senga. Vinga.